Molt bé, una vegada tenim les dades climàtiques del CIAR, aquesta pantalla d'aquí, el que faig és seleccionar tot això, control copiar, obrim la plantilla que teniu també enllaçada i aquí, en aquesta cel·la d'aquí, la cel·la A1, fem un control pegar i aferram les nostres dades. Ja tenim aquí les dades climàtiques. Aquesta columna la suprimim, s'ha de suprimir. Aquí afegim les dades de la localitat i de l'any. I el que fem és seleccionar aquestes tres columnes, aquestes 13 files, aquí. Pitjam insereix un gràfic i se mos obri ja això. Amb aquest menú aquí a l'esquerra, perdó, a la dreta, aquí on posa tipus de gràfic, hem de seleccionar un gràfic combinat. Fem clic damunt d'aquest títol i canviem i posam la localitat i l'any de les dades. El que hem de fer és, de moment tenim, si fixeu-vos, la precipitació m'apareixen línies i la precipitació en barres. I jo ho vull just a l'enrevés. Per exemple, pitjant damunt la precipitació, aquí se m'ha seleccionat la de precipitació, li canvio el tipus de línia, vull que siguin columnes, i li canvio el color. Li poso aquest blau més oscur per diferenciar la temperatura. Ara selecciono la temperatura, m'ha canviat aquí, i li dic que vull que siguin línies. Li canvio també el color, així ja estaria. Torno a seleccionar les precipitacions, em vaig aquí i la selecciono aquí, i el que he de fer és canviar l'eix de les precipitacions. Ara, tant la temperatura com les precipitacions tenen com a referència l'eix de l'esquerra i vull que el manco de la precipitació estigui a la dreta. És igual si m'agafeu la temperatura o la precipitació. És a dir, veureu diagrames amb rotàmids que tenen, n'hi ha que tenen la temperatura a la dreta, n'hi ha que la tenen a l'esquerra. Jo normalment la deixo la temperatura a l'esquerra i la precipitació a la dreta. Per tant, aquí canvio l'eix de la dreta, d'acord? Cada vegada estem un poc més a prop, és a dir, ara ja tenim que la línia vermella agafa com a referència l'eix de l'esquerra, les barres blaves, l'eix de la dreta. Però encara me falta una cosa, i és que per fer un climograma ben fet, la precipitació ha de ser el doble de la temperatura. I ara, si veus, la precipitació és 150, la màxima, i la temperatura és 30. 5 vegades més. No me va bé. Per exemple, selecciono aquest eix, i aquí veus que posa mínim i màxim, o puc anar directament a l'eix vertical, li dono els valors mínims i màxims. Per exemple, si era 150, m'estaria bé, el que passa que llavors la temperatura sí, hauria de ser 75. Si li pos 0, 140, no maté encara cap barra d'aquestes, i ara la temperatura li pos que sigui de 0 a 70. I ara sí que tinc, me coincideixen, d'acord? Els meus. Si vos passàs que les línies, aquestes horitzontals, no vos coincidissin, per exemple, ara suposen que aquí vos surt que això, jo què sé, en 100 vos basta. En 100 vos basta, i veurem si aquí en 50 se m'espanya això. Exacte, veus? Ara aquí, per exemple, se m'ha espanyat, és a dir, les temperatures tenen la seva línia horitzontal, però les precipitacions no coincideixen. Doncs això ho poden solucionar. Vaig aquí a línies de quadrícula, l'eix vertical dret, quantes línies vull? Les mateixes que aquí de sa. Si ho seleccioneu, veus que n'hi ha 6, perquè aquesta d'aquí també compta. Doncs 1, 2, 3, 4, 5 i 6.
Jo dic que vull que n'hi hagi 6. Ja m'ha dividit aquest eix en 6 parts. I ara sí que me coincideixen. Aquí teniu tot aquest menú que vols saber. Aquí aquest diagrama en principi ja estaria acabat i podem veure que els mesos, els períodes sec, abarca de juny, juliol i el setembre. L'agost té aquesta anomalia, però bueno, hauríem de veure mitjos d'altres anys, veurem què és el que passa. Va ser bé, aquest està acabat, el que passa que l'escala per aquesta localitat no va bé, perquè hauria d'agafar aquí màxim 140 i aquí el 70. D'acord? Vinga.